Bon dia! Comencem una nova setmana. Ahir sembla que va estar plovent molt, a veure com va avui. Com podeu veure, la meva planteta nova progressa adequadament. S'ha recuperat. Quan la vaig plantar estava com molt... Les tiges estaven com caigudes, però s'han recuperat elles soletes. Aviam si continua així la resta de l'estiu. Tenim una visitant, una aranyeta per aquí. I per aquesta setmana, mirant el calendari, doncs he de fer un capítol d'una novel·la i un manga. Un manga, quan dic un manga, és un volum d'unes 200 pàgines de còmic. Aleshores, el repte és acabar-ho tot abans del cap de setmana per poder descansar el cap de setmana. Així que ens hi posem. Tinc el balcó ple de roba, acabada de rentar. No m'hi cap res més. És que fa com 3 o 4 dies que plou contínuament o fa núvol i no es podia rentar res. I avui per fi ha sortit el sol. Mireu quin desastre de sabates que tinc aquí a casa. Això s'ha de posar una mica d'ordre perquè he arribat i quasi m'ensopego amb les sabates. Ara sí, ja està. Ja està una mica més presentable. Això és el Genkan, és com el rebedor que tenen totes les cases japoneses per deixar les sabates i a partir d'aquí s'ha d'anar amb sabatilles. Déu meu, no volia comprar res i he acabat fent la compra de la setmana. Mireu una mica de komatsuna, que són uns espinacs japonesos, els bolets d'aquí, que també són molt bons. Aquests no n'hi ha de Barcelona. És gingebre fresca, la carbassa japonesa, que a mi m'agrada molt, també és molt dolceta. I he comprat una col sencera perquè m'agradaria fer farcellets de col amb carn. I uns tomàquets per aquí, vull dir, bueno, així ja jo crec que en 3 dies o així no he de sortir a comprar res més. Això i la carn que tenim al congelador ja està. Doncs anem a fer el sopar, ja ho veieu, estic aquí a la cuina i avui faré uns farcellets de col farcits de carn picada i amb ceba i tot, i una salseta de tomàquet. I això és un plat que, suposo que es menja a tot el món, perquè de tot arreu es poden fer, però aquí al Japó el venen molt, inclús es venen fets congelats, els farcells, però a mi m'agrada fer-los així, des de zero. I és un plat que costa, necessites el seu temps, per això el faig de tant en tant quan tinc temps, però avui em venia de gust. I el primer que s'ha de fer és com escaldar ara les fulles perquè quedin tubetes i després podem embolicar la carn, perquè és a dir, s'han de deixar força estona bullir, perquè si no, no hi haurà manera d'embolicar els farcells. I aquest és el farcit. He ficat ceba, trinxadeta, una mica de carn picada, una mica de panko, el panko és emparrellat, un ou i llavors una mica de sal, pebre, salsa de soja i una culleradeta de llet. I ara ho he d'amassar tot i llavors amb això farciré les fulles que ja estan aquí bullidetes. Ja tinc aquí els farcellets muntats. Ara estic saltejant una mica de bacon i després els posaré aquí dintre i ja ficaré la sopa. També he escaldat un tomàquet per pelar-lo i el posaré a trossets aquí dintre. Doncs aquí he saltejat el bacon i a sobre ja hi he posat els farcells, el tomàquet, i ara simplement posarem aigua i una mica d'alguns condiments i ja està, i deixarem que bulli una estona. I això ja ho tindríem. Hola, comencem un nou dia. Aquesta setmana us aniré ensenyant com si en aquest vídeo us aniré ensenyant trossos de tota la setmana, perquè en un dia no em passen coses prou interessants com per omplir tot un vídeo i ja ho anireu veient. Ja som a dimecres i em sembla que podré complir el propòsit de la setmana de traduccions. I aquest dissabte venen uns amics, així que també us ensenyaré una mica els preparatius que fem pel sopar que prepararem. Ara traduir una miqueta més i després sortiré a comprar algunes coses. Sempre estic comprant. No és que sempre estigui comprant, el que passa és que només us ensenyo les coses que faig quan surto, que és normalment quan vaig a comprar. Llavors sembla que sempre estigui comprant, però no és així. Hola! Doncs ara acabo de tornar a fer un passeig
i aprofito per explicar-vos això. Em feia il·lusió explicar-vos i no trobava el moment. L'altre dia vam anar a visitar l'àvia del Hiromi i en vam estar parlant perquè ara és època, estem a l'estiu i és època en els súpers, a tot arreu em va cridar molt l'atenció perquè en els supermercats a tot arreu hi havia com prunes i tots els elements, no? Una mena de sucre que té com forma de glaç, de glaçons, l'alcohol, tal, i està tot com preparat perquè ara la gent fa el licor de prunes, que a mi m'agrada molt, es diu umeshu. És un licor molt, molt dolcet i està molt bo. I ara és època com de preparar-lo, si el vols preparar a casa inclús es pot, no? I a mi em feia gràcia preparar-lo i tal, i el Hiromi em va dir, doncs la meva àvia, ella em fa i demana-li consell, que t'expliqui i tal. I jo em pensava que quan preparaves el umeshu, les prunes que et quedaven es convertien en umeboshi, que les umeboshi és una cosa que m'agrada molt, són com prunes, és això, són prunes confitades, no? I jo em pensava que sortia tot del mateix lloc, i es veu que no, que es veu que per fer les umeboshi és diferent, s'han de ficar uns productes diferents i s'han de deixar uns mesos dintre d'un recipient, i en canvi per fer el licor és una altra preparació diferent. I m'ho va explicar i em va donar aquest licor, l'ha fet ella, l'ha fet la meva sogra, i es pot barrejar, s'ha de posar amb gel o es pot barrejar inclús amb aigua o soda, no? Per fer una beguda, i està super bo. I jo volia fer-lo, però es veu que me'n donarà ella us ensenyaré quan ho tingui, perquè pesava molt i no ens ho podíem emportar, però ella ja té com una mena de bidons on ja ha fet la mescla, i llavors aquest any no ho faré jo, però ho faré per l'any que ve. I us volia ensenyar, perquè això és si aneu al Japó algun dia us heu de provar l'umeshu. Jo no bec gaire alcohol, la veritat, cerveses i vi, tot això no m'agrada gaire, però això és molt dolcet i fresquet, està super bo. I les umeboshi, que són les prunes també així confitades, també són molt bones. Ells les posen, estan curades amb sal i llavors tenen diferents sabors en funció després del que els fiquin en els súpers, pots trobar de molts tipus diferents. I l'altre dia per la tele van explicar per un programa que feien per la tele japonès, que clar, que ara s'ha d'anar molt en compte amb l'arròs especialment, perquè quan els japonesos s'emporten sempre la seva carmanyola, no? Amb l'arròs i les verdures per anar a la feina i tal, i ara amb la humitat i amb la calor que fa, que si no ho veieu estic super suada només de caminar una estona, és molt perillós, no? Cuinar al matí i emportar-te el dinar a la feina, perquè amb el temps que trigues a menjar-t'ho es pot haver fet malbé amb la calor que fa. I llavors el que recomana és cuinar-ho el dia abans, posar-ho a la nevera, endur-te la carmanyola freda de la nevera i quan arribes a la feina posar-la també directament a la nevera i després ja l'escalfaràs. I em deien que una manera de que l'arròs es conservés millor i no es fes malbé, no? de tenir un arròs que aguantés més, era coure a l'arrossera, coure l'arròs amb una pruna d'aquestes, perquè com que estan curades amb sal, es veu que deixen com anar els seus elements antisèptics o el que sigui per l'arròs, i aquell arròs cuit amb una pruna d'aquestes es veu que aguanta més i no es fa malbé tan fàcilment. I jo ho volia provar però encara no ho he fet perquè al Hiromi no li agraden gaire les umeboshi, i a mi sí, a mi m'encanten. I llavors un dia que faci arròs per mi sola ho provaré. Mireu què he trobat al súper avui. És un carbassó i aquí posa UFO, ho veieu? UFO, zucchini, que zucchini és de l'anglès carbassó, i UFO és d'ovni, extraterrestre, és a dir, és un carabassó ovni. No l'havia vist mai, l'he comprat per provar-lo, el faré amb pasta i salsa de tomàquet, una cosa així, aviam què tal és. Aquesta és la meva beguda preferida de l'estiu, aigua amb una mica de cogombre, llimona i gingebre, he posat per aquí, i ara ben fred a la nevera, i és super refrescant. Ja he obert el carbassó aquest ovni que diuen, i és així per dintre. El pensava fer al forn,
com tallat així, però a veure quin gust té això. Bon dia, avui ens despertem amb pluja. Quina manera de ploure, Déu meu. I el pobre Hiromi acaba de marxar ara cap a l'oficina. Jo em quedo a casa, avantatges de treballar des de casa. Aquests dies una se sent realitzada. Com podeu veure, continua plovent. Són ja les 12. Fa des del matí, des que ens hem llevat, que plou així. I ara em tocarà sortir a comprar, al final no em lliuraré de la pluja, em tocarà sortir a comprar alguns ingredients per la festa que fem demà amb els amics i em sembla que m'hauré de mullar. Hola, doncs ara acabo de tornar a comprar. No para de ploure en tot el dia, no ha parat. Mireu com tinc els cabells de la pluja, per favor. Doncs com que demà volem fer uns pinxos, he comprat aquí unes baguettes, baguette o intenta ser baguette, no sé. Aquí al Japó és impossible comprar pa que sigui cruixent, o sigui, tot el pa amb la humitat que fa, tot el pa es queda tovet de seguida, però bé, després si el poses a la torradora, doncs encara queda bé, queda mitjanament decent. Llavors, aquest és el salmó fumat que he comprat al final. Mireu com l'emboliquen, és a dir, he anat a una botiga que venen productes d'importació i pots trobar coses que normalment en els supernormals no hi ha. Ara això sí, 3 vegades més cares del que ho compraries en el país en qüestió. Hi havia fuet, però era 3 vegades més car que el que es compra a Barcelona. He comprat el salmó al final i mira com t'ho emboliquen, posen un gel, això és com un gel ara ja està desfet, perquè es conservi amb la seva bosseta, i he trobat formatge, això és formatge. He comprat mozzarella, que també ho han embolicat amb la bosseta, i a dintre hi ha també mozzarella, i amb el seu gel. No hauria d'haver anat a aquesta botiga perquè ara tot això que tot enyoro de casa, doncs ara ho he trobat aquí i no pot ser perquè em deixaré el sou. Em deixaré el sou en aquesta botiga. No pot ser. I pernil. No és potser del més bo que puguis menjar, que menjaries segurament a Barcelona, trobaries altres, però vaja, és el millor que he trobat aquí i té bastanta bona pinta. I llavors he comprat també uns pebrots que vull fer un pinxo que la meva mare feia molt sovint quan eren petits, després el va deixar de fer, va temporades, mira, que és com amb bacon i a dintre formatge, embolicat amb formatge i amb pebrot, així ens atires i tot fregidet i queda molt bo. I tomàquets per fer pa amb tomàquet també. I això és el Fàbrega, la venen així. Igual que el julivert també el venen així. Per això tenia jo el julivert allà fora, perquè si no has de comprar-lo així de mica en mica. En fi, demà us ensenyaré a veure com queden els pinxos al dinar que fem. I també olives, que tampoc no les trobes normalment. A veure què tal són aquestes. Olives. Bon dia, doncs ens acabem de llevar. Encara no són les 7 del matí i és dissabte, però el Hiromi ara acaba de marxar al mercat per comprar el peix perquè avui venen uns amics a sopar i llavors jo mentrestant netejaré la casa, que la teníem feta un desastre, i prepararé tot. Sembla que per fi ha parat de ploure. Ahir va estar tot el dia plovent. I fa una olor a terra mullada i aquesta és la planteta que tinc aquí que va progressant adequadament. Li han sortit fulles noves, com podeu veure. ¿Qué has comprado, Hiromi? Mero. Mero. Cohete. Sí, hay en Japón que hay muchas especies de meros, pero este mero es más carísimo. ¿Más carísimo? Sí, 1 kilo que al menos 1 kilo, al menos 40 euros. Pero te ha hecho descuento, ¿no? La mitad de precio, ¿no? Sí. Eso era 3.000 yenes, entonces 3.000 yenes, 25 euros, casi. Todo el mero entero. Sí. Porque hay un punto 3 kilos.
y luego atún, ¿no? Sí. Y otro pescadito por aquí. Hiromi ha cuinat pasta. Masuanですね。これヒロミの Es que voy a ponerlo en YouTube. ね。 Sama ya. Nada, por ahí. お Los preparativos. No se lo ha comido nadie, simplemente no quedaba. ーすごいなと思って。今日初めてじゃないの。今日3人目ですね。よくあるよ日本で。 Bona nit! Doncs ara acaben de marxar els amics, ha sigut molt divertit. Hem menjat molt, ens hem passat la tarda menjant. Hem vingut a les 5, sobre les 5, i ara fins a les 10 quasi, doncs que hem estat aquí. I després ens hem posat a jugar a la Wii i a jocs de taula, ha sigut molt divertit. I demà diumenge doncs em sembla que ens quedarem descansant tot el dia tranquils a casa perquè els dos estem morts de son. I bé, ens ho hem passat molt bé, així que m'acomiado avui. Matane!